El Premi Talent 2023 en editorial, literatura, és per l'editorial F2. Ens acompanya en Jaume Campderros. Com estàs? Molt bé, i molt content d'aquest premi rebut, perquè això per nosaltres és un reconeixement a una trajectòria de 29 anys. 29 anys dedicats. Com va començar l'editorial? Explica'ns-ho. Va començar el 1995 i va començar amb un objectiu molt clar i una trajectòria molt clara, que era donar a conèixer, salvaguardar i difondre aquests fons tan importants que tenim a Catalunya a través del sector editorial. Vam posar el focus especialment en els fons més complicats de recuperar i els que són més susceptibles a perdre's, que són els fons familiars. Clar, normalment les editorials venen llibres, no? Llavors, al fons, literatura, on ens enfoquem en assaig o coses diverses, no? Enfocar-se en un aspecte tan interessant com és la fotografia històrica i recuperar això que deies va molt més enllà de vendre llibres, no? Hi ha darrere una voluntat de país, per dir-ho així. Exacte. De fet, és una voluntat de país. Vam observar, l'any 95, que quan una fotografia es compartia amb altra gent, una fotografia que tu tenies a casa es compartia amb altra gent, agafava una força impressionant, perquè són fotografies que mai ningú havia vist, i vam veure la necessitat de preservar aquest tipus de fotografia. Van ser moments difícils, complicats, perquè era un moment en què aquest tipus de fotografia ningú apostava. Tots els arxius, tothom vetllava pels fotògrafs professionals, i el tipus de fotografia més familiar era, diria, la gran desatesa i la que s'estava perdent dia a dia. Aleshores, nosaltres vam plantejar això i vam intentar recuperar aquest tipus d'imatge que no per ser familiar deixa de ser menys interessant. Clar, hi ha un valor documental d'una època, no?, històric del que feia del dia a dia de tota aquesta gent, no? Exacte. Pensa que, per sort o per desgràcia, el professional té unes llacunes a l'hora de cobrir una vida social, per exemple. Clar, el professional treballa a partir d'uns encàrrecs. Si no se li encarrega una feina en concret perquè no la cobra, doncs evidentment no la fa. I tota aquesta llacuna la trobem reflectida sobretot amb la fotografia familiar. Penso que si aquesta fotografia és importantíssima, perquè sense aquesta fotografia ens perdríem una bona visió de país. El valor d'una foto, perquè a vegades hi ha fotos molt dolentes, però és l'única que hi ha d'alguna cosa. Llavors hi ha fotos molt bones, però que ja ho ha vist tothom. Clar, això a l'hora de fer un llibre i de purgar, a veure què publiquem i què no, on és aquest límit, no? Aquest diàleg amb l'autor, amb l'editor, això sortirà fatal, diu sí, però és l'única que tenim, no ha sortit abans, tot això... A veure, si l'autor ens obliga a posar-la, la posarem. Això és per suposat, perquè l'autor, en definitiva, és el que mana sobre el llibre. Evidentment, nosaltres prioritzem sempre la qualitat de la imatge. De fet, l'escanegem a ser possible nosaltres, perquè tenim molta més qualitat, i la retoquem nosaltres. Si és un document únic, el tractarem com a document únic. Vol dir que retallarem la imatge, li posarem una ombra i es veurà perfectament que si la fotografia no té prou qualitat, no és problema de la reproducció, sinó és problema de que en el seu moment es va fer una fotografia i va quedar desenfocada. Quantes fotografies heu recuperat que potser estarien perdudes i que no tindríem? En 30 anys tenim un arxiu? En 39 anys jo diria que estem voltant les 700.000 imatges. Més que l'Arxiu Nacional, no ho sé, No ho sé, l'Arxiu Nacional té molt més, segur, però no té aquest tipus d'imatge. Això t'ho puc garantir, no té aquest tipus d'imatge. I et dic que els estem al voltant. I el pitjor del cas és que jo m'atreviria a dir que un 60% d'aquestes 700.000 imatges a dia d'avui ja no es troben, ja no existeixen. I tot el que s'ha perdut. Tot el que s'ha perdut. Això fer-ho amb autors locals també, que coneixen les famílies, on anar a buscar, que coneixen els racons, no? Aquesta és la part més forta. Vull dir, aquí som on realment aconseguim els fons importants. Sempre intentem que els autors siguin locals, agafem el millor autor que trobem i a partir d'aquí es comença a fer una cerca. Esteu segurs que encara hi ha tresors per descobrir? I tant, sí? I tant, però moltíssim. Suposo que ja fa molta il·lusió això, no? D'anar i que et diguin, mira, hem trobat això, no? Hem trobat vas a veure una família, treure una caixa de sabates i en el seu interior hi ha plaques de vidre 18-24, d'una qualitat excepcional.
Clar, això se'n troben, molts d'aquests. Quina és la troballa que més il·lusió us ha fet? Doncs precisament, justament, una caixa de sabates on hi havia plaques 1824 que estaven desaparegudes, vull dir, ningú les coneixia, fins i tot la família no sabia ni què era allò, ni què eren aquelles imatges, aquelles instantànies que havien dins de la caixa, i bueno, doncs era tota la seqüència del còlera que va entrar en una població i tota la seqüència dels personatges com fulmigaven, com cremaven la roba dels infectats. Bueno, et trobes casos d'aquests excepcionals. Els últims anys això del vintage està de moda. Llavors no sé si també ha provocat que l'editorial creixi, no? Perquè hi ha un interès per tot el que és el passat. És possible, és possible. De totes maneres, a veure, nosaltres sempre hem dut una trajectòria ascendent, però de totes maneres jo crec que l'èxit, entre cometes, si es pot dir èxit, o el fet que hàgim pogut aguantar aquests 29 anys, penso jo, a tres factors importants. Un és la fotografia antiga, recuperada de fons familiars, que eren fotos totalment inèdites. Una altra pota et diria que és la qualitat d'edició. I una tercera pota, penso jo també que forma part de l'èxit, és el llibre de proximitat. Jo sempre dic que el llibre, com més s'aproximes al lector, més fidelitat tens. I sempre poso com a exemple, si acabem fent un llibre d'una família en concret, el 100% de la família adquirirà el llibre. Quan més separem i més obrim el ventall, evidentment, més lector perdem, menys fidelitat tenim en quant a la lectura. Aquesta capacitat de recuperar i de tenir probablement l'arxiu privat més important ara mateix fotogràfic del país, s'us ha reconegut? Perquè avui teniu un Premi Talent precisament per aquesta fita, no? Però... A veure, se'ns ha reconegut, potser no de forma tan directa com és el Premi Talent, però penso que estem encara en un moment en què se'ns ha de reconèixer més, perquè realment tenim un fons inèdit i diferent al que tenen la resta dels arxius. S'ha de dir ara també que els arxius estan posant bastant esforç en també en recuperar aquest tipus d'imatge. Clar, és una mica tard potser, tot i que d'imatge familiar en queda, però penso que és una mica tard. Clar, a dia d'avui nosaltres portem al voltant d'unes 700.000 imatges recuperades i pensem recuperar-ne molt més, perquè dia que passa, dia que perdem. Quan arribeu al milió, la Creu de Sant Jordi. Mira, potser buscarem aquesta fita, arribar al milió d'imatges per demanar la Creu de Sant Jordi. No ens ho hem plantejat mai, la veritat. Editorial F2, com dèiem, Premi Talent 2023, una editorial que també s'adapta als nous temps. Recordo que fa uns anys i fins i tot hi havia llibres per fascicles, estan desapareixent els quioscos, per tant, tot canvia. Sí, hem obert ara, bueno, ara no, deu fer uns 10 anys que ja vam començar a detectar que tots els quioscos començaven a tancar, per tant el tema fascicle ja no podia funcionar, vam engegar una nova col·lecció que es diu Catalunya Desapareguda, que gairebé tothom que en trobo en té un exemplar d'algun títol en concret. A dia d'avui portem 260 volums editats. Només d'aquesta col·lecció? Només d'aquesta col·lecció. Tot és fotografia antiga i personalitzada, que és el que et comentava abans, poble a poble, des de ciutats tan importants com Barcelona, que ara en deuen tenir una trentena de volums, Barcelona, com una població petita com pot ser Breda, que està a 3.000 habitants, tenen el seu propi volum. Felicitats, doncs, de nou, Jaume Campderrós, editor d'Editorial F2, felicitats per aquest premi i fins al proper llibre. Moltes gràcies.